Ferran, com va? Molt bé. Va. Què portes per esmorzar, Biel? Porto una poma de Catalunya que diuen que estan deliciosos. Pues mira, jo la tinc de Califòrnia. I diuen que estan més bones. Però de Califòrnia? Els tens que comprar de proximitat. Tenim que conservar els productes del terra. Ferran... Si no, qui ens ho farà? Ferran, és millor que compres d'aquí. Ara l'Aina t'explicarà per què s'ha de comprar de Catalunya. Perquè els pagesos cobrin més i els pagesos venen la fruita molt barata i el mercat molt cara. I Ferran, i si no ens podem permetre el luxe amb tot això del canvi climàtic que ens portin les fruites de fora? Perquè els camions, cotxes, avions, vaixells contaminen molt. Quan tens ara, Ferran? Sí, molt. A partir d'ara compraré pomes d'oc.